les arrels són molt fortes i en canvi els vasos comunicants no ho són tant en aquest moment. De fet, és bastant complicat trobar llibres de Mallorca i de les editorials mallorquines a les llibreries de Barcelona i encara més a les llibreries del País Valencià, i també hi ha una frontera administrativa a la Sénia que fa que moltes vegades els llibres de Catalunya tinguin problemes per arribar al País Valencià i a la inversa també. Per tant, tenim una cultura compartimentada en 3 administracions diferents i això fa que el mercat natural, que és un per la llengua, sigui complicat a nivell editorial, i per això té tot el sentit del món que aquestes cultures siguin les convidades a l'escala, perquè així, diguéssim, que tant del País Valencià com Mallorca, com l'Alguer i Catalunya Nord recuperen el seu primer mercat natural, que és Catalunya. S'han d'estrènyer molt més els llaços que ens uneixen. Tenim una llengua comuna i encara tenim un cert desconeixement els uns dels altres, i per tant, que de manera organitzada aquests llaços s'estrenyin és fonamental. En sector editorial, en escriptors, en festivals, en tota la cadena de valor del llibre hauríem de tenir més relació. I em sembla una idea molt bona que dintre d'un festival que es fa al Principat hi hagi com a convidat Mallorca, en aquest cas, l'any vinent al País Valencià, i el mateix hauria de passar al País Valencià, a Mallorca, Menorca, Eivissa, i per tant estrenyin uns llaços, i això no és que sigui important, és que és necessari. Aleshores, aquestes trobades, aquestes viles, per exemple, són una oportunitat per trencar aquestes inèrcies, diguem-ne, que ens impedeixen una comunicació cultural i també econòmica, perquè no ens enganyem, perquè som un mercat, som un país, som una cultura compartida, però aquestes fronteres s'han de trencar, no? Són fronteres, sembla mentida, fictícies, però existeixen, no? Els vasos comunicants a nivell cultural que hi ha segurament a Mallorca, el País Valencià, l'Alguer, la Catalunya Nord, mai són prou forts. Ens uneix la llengua i ens uneix, per tant, també la literatura, que és comuna. M'ha semblat molt bé que a la Vila del Llibre d'aquest any trobar editors i escriptors i grans poetes com el Pau Badell de Mallorca que han vingut aquí i que hi han fet marrada, i això s'ha de potenciar i ha de continuar en altres edicions. Tot el que es faci sempre serà poc, però benvingut, perquè hi ha molt poca gent que ho faci i vosaltres ho heu fet. A mi m'agradaria moltíssim aconseguir un marc d'interrelació cultural català més enllà de les autonomies. Fer país, no? Fer país, perquè en definitiva la cultura és la mateixa, però administrativament tenim unes barreres que se fa molt difícil fer una promoció integral de la cultura catalana, no? A tots els territoris. Seria important. Els processos polítics de vegades ens han allunyat, com deia. Hi ha algun aspecte, per exemple, pel que fa al País Valencià, que ara ens acosta, que és l'eix mediterrani des del punt de vista del ferroviari, però jo crec que aquí hi ha molta feina a fer des de les institucions per superar recels, per superar entrebancs i per afavorir que hi hagi més presència dels llibres editats a Mallorca aquí, d'aquí a Mallorca, més intercanvi d'autors, més intercanvi també al capdavall de lectors, no? Que hauríem de dedicar el temps el tenim tots, però hauríem de dedicar diners. Hauríem de dedicar diners per aquestes activitats. Es dediquen per tantes coses que són inútils, per dir-ho d'alguna manera. Jo trobo que sí que hauríem de dedicar diners i fer unes bones programacions. Bé, jo crec que el que hi ha d'haver sobretot és una intenció de les administracions i de les autoritats per tal que sigui normal poder desenvolupar projectes culturals amb actors de tot el territori, a tot el territori. Les institucions estan dormides, estan fa anys que personalment, sense tenir responsabilitats, he tingut alguna reunió amb la presidenta actual, Francina Mangol, perquè les mercaderies, i no ho dic en to pejoratiu, les novetats editorials no se troben, és a dir, qualsevol tonteria de Salamanca o de Lleida arriba a les illes, però llibres editats a les illes, al País Valencià, no arriben sempre al Principat, vull dir, no hi ha una comunicació
és un fet que se podria enfortir tothom. Les institucions han de fer dues coses. D'una banda, acompanyar els sectors en les seves necessitats i, per tant, poder-los ajudar a estructurar aquesta mena de coses, amb els ajuts i amb d'altres iniciatives, i de l'altra, impulsar aquelles coses que els mercats, de manera natural, no impulsen. És a dir, acompanyes allà on els mercats funcionen i estimules allà on els mercats no funcionen, però que des del punt de vista cultural hi has de ser. En aquest món mediàtic tan acaparat pels grans mitjans i per els grans grups editorials, jo crec que són una alternativa, i sobretot per a la cultura i la literatura catalanes, que sempre juguen un paper en inferioritat de condicions moltes vegades, i aquesta és una manera de compensar aquestes dificultats que tenim. Està bé que hi ha un dia del llibre, està molt bé, però això encara té un caire com a més per un dia a dia, i per fer que la gent no pensi que només existeix un dia del llibre, sinó que hi ha molts de dies per fer cas de lo que són les obres literàries, de literatura, d'assaig, de poesia, d'història, de tot allò que agrada i que enriqueix a les persones i que fa que la cultura tiri endavant. Treure el llibre al carrer sempre està bé, no? Tenim el gran dia de Sant Jordi a Catalunya, però la Setmana del Llibre en Català funciona molt bé i descentralitzar és importantíssim. Tot el que sigui sortir de la ciutat, jo he estat a la Vila del Llibre fa uns anys a Cervera, ara a l'Escala, els emplaçaments són magnífics, trobes gent, passavolants, que s'aturen, que troben el llibre, que troben l'autor, i això pels autors, si més no té preu, no? És imprescindible i forma part del que és un sistema literari de la indústria del llibre. Necessitem crear espais que permetin a la comunitat lectora trobar-se amb els autors, trobar-se amb els editors, amb els llibreters i d'alguna manera poder fer comunitat. En una ciutat, en una vila, diguem-ne, amb tanta tradició i trajectòria literària, aquí hem de pensar en la Caterina Albert, Víctor Català, hem de pensar en l'Enric Casasses, hem de pensar amb el batec artístic que hi ha aquí sempre molt viu, no? I la Vila del Llibre el que fa és encaixar molt bé el que és la Mediterrània, el que és aquest pont de mar blava que representa el Mediterrani per nosaltres, que evoca tan clarament Empúries, no? I que amb aquest espai de trobada entre lectors, autors, editors, llibreters, doncs fa que la Vila del Llibre tingui un escenari del tot natural, no? Jo crec que hi ha una aliança profunda entre la Vila del Llibre i l'Escala que espero que duri molts anys.